Volem donar la benvinguda al 12è Congrés de la CGT de Catalunya. Estem contents, contentes de poder-lo celebrar en aquesta ocasió a Sallent. I sigueu benvinguts i benvingudes. Esperem, doncs, entre tots, entre totes, arribar a uns bons acords en aquest congrés. Moltes gràcies i ara li passo la paraula al secretariat sortint. És el que té tenir un secretariat permanent o una organització on els secretariats permanents són afiliats i afiliades que treballen, que no són alliberats i alliberades i que sovint tenen problemes per ser un dia laborable com qualsevol altre treballador que no viu del sindicalisme, sinó utilitza el sindicalisme per lluitar. Les companyes de Sallent ja han donat la benvinguda, però igualment des del secretariat permanent volem donar la benvinguda al conjunt de delegacions que representen el conjunt de la CGT de Catalunya. Tampoc podem començar un congrés sense donar l'agraïment a la gent que des de fa setmanes i mesos està fent que això funcioni, que molt sovint no seran cares visibles, no seran noms que recordarem, però que és la gent que fa que avui aquí, avui i demà i diumenge, aquí la CGT de Catalunya puguem repensar, puguem debatre i puguem establir les línies de lluita que hem de marcar la nostra organització els propers anys. Clar, podem parlar del futur, però a mi no em toca, ni al secretariat sortint ens toca avui parlar massa del futur. I sí que podem fer una mirada al que han sigut aquests últims 4 anys. Han sigut 4 anys que no anirem aquí a discutir o a sintetitzar de manera, perquè tothom tenim ganes de començar el congrés, però ningú se'ns escapa que han sigut 4 anys complicats per una situació que com a mínim la CGT de Catalunya no havíem viscut mai, que ha sigut la situació derivada del Covid, dels estats d'alarma i de la pandèmia. Una situació que, entre moltes altres coses, ha comportat normalitzar retallades de drets, normalitzar pràctiques de control social que el conjunt de la població i, sobretot, aquelles organitzacions que lluitem per la llibertat, que lluitem contra l'opressió, que lluitem contra la dictadura dels estats, ens ha costat situar-nos. També hem vist com aquesta situació d'estat d'alarma i de repressió més o menys encoberta utilitzant excuses sanitàries ha comportat una desmobilització a tots nivells, una desmobilització que encara ara a moltíssims llocs estem patint i que negar-la seria tancar els ulls a la realitat. Ens costa a tothom voler ser allò que som en un context de desmobilització i de por. Malgrat tot això, la CGT en el seu conjunt ha continuat o ha consolidat una tendència que ja va començar l'any 2014. Ha augmentat la presència de la CGT en el conflicte sindical a Catalunya i hem augmentat d'afiliació de manera pràcticament continuada. A data d'avui ja podem dir que som més de 2 desenes de milers d'afiliats i afiliades a la nostra organització. I algú podria veure aquest creixement com un problema. Evidentment, som una organització anarcosindicalista i això ho tenim a l'ADN i això ho tenim dia a dia en el nostre pensament. I ser anarcosindicalista vol dir que no només fem sindicalisme per millorar situacions concretes en el nostre lloc de treball, que també. Fem sindicalisme per fer la revolució social. Fem un sindicalisme contra l'Estat, contra el capital i contra el patriarcat. I fem que aquest sindicalisme per la revolució social no siguin només eslògans buits. I per això, perquè no siguin eslògans, perquè d'eslògans buits els estem veient cada dia de la classe política contra la qual també lluitem, perquè aquesta voluntat de revolució no siguin eslògans buits, perquè algun dia puguem fer allò de obrero despedido, patrón colgado, no siguin paraules buides, per això hem de ser més fortes. Per això hem de ser més fortes. No n'hi ha prou amb recordar el 1936. Mirem el 1936 i ens emocionem. Però hem d'aspirar a poder-lo repetir. I per això hem de créixer. I créixer vol dir créixer en el conflicte. Vol dir que en el conflicte siguem cada cop més fortes.
Vol dir que les nostres seccions sindicals puguin obrir conflictes constantment, però també vol dir que a través del suport mutu i a través de la socialització redimensionem els conflictes socials en els centres de treball per fer-los imparables. I això ho estem fent o ho intentem fer. I la prova és que a data d'avui som el primer sindicat de Catalunya en conflicte. Som el sindicat que més vagues convoca. Som el sindicat que més vaguistes treu al carrer. I som el sindicat que més hores de vagues ha acumulat al llarg d'aquests últims anys. I en podríem citar moltes. Podríem citar les vagues del 112, del 061, les vagues de Brown, les vagues d'Iberboar, les vagues de Cacaulat, del Bicing de Barcelona, tota la lluita del SAT a diferents poblacions de Catalunya, les vagues de Sant Govern, d'ensenyament, d'autobusos d'Avança, els conflictes de laboratoris d'Esteve, etc etc. I segur que ens en deixem. Som el sindicat que més vagues fa i n'hem d'estar orgulloses i orgullosos. I això no depèn de cap SP. Això depèn dels nostres afiliats i afiliades. També s'han creat o hem creat nous sindicats, hem obert nous locals i estem creixent, creixent en el conflicte. No és un creixement per acomodar-nos enlloc, és un creixement per lluitar. Però no n'hi ha prou. A data d'avui tothom som conscients que encara no tenim la capacitat de plantejar allò que volem plantejar, que és la revolució social, pel que hem vingut, contra l'Estat, contra el capital i contra el patriarcat. I per fer-ho no hem de caure ni en eslògans buits, que no els volem, no hem de caure en promeses al vent incomplibles, que tampoc les volem, per això ja hi ha qui ens enreda o ens intenta enredar cada dia. El que volem és créixer per poder fer que aquesta revolució que tant estimem sigui possible. I per fer-ho necessitem més seccions sindicals, necessitem més sindicats, necessitem més federacions i, sobretot, necessitem tenir la capacitat per obrir conflictes, lluites, batalles i fronts de combat a cada lloc on nosaltres existem. Els propers 4 anys haurem de veure si som capaços de consolidar aquesta tendència creixent de l'organització en afiliació, en seccions sindicals, en sindicats, en federacions i en conflicte. En aquests propers 4 anys haurem de desenvolupar els acords per lluitar, per definir els nous fronts de lluita del sindicalisme combatiu a Catalunya i anarcosindicalista i revolucionari que es debatran de manera democràtica en aquest congrés, perquè aquest congrés serà l'expressió de la democràcia anarcosindicalista a la CGT. I en aquest congrés també sortiran noves cares que ens recordaran a tothom, inclòs a l'SP i a tots els SPs, que ningú és imprescindible, que en una organització de desenes de milers d'afiliats i afiliades no hi ha cap nom propi imprescindible. I també recordarà que tothom som necessaris i necessàries, que tots els afiliats i afiliades a la CGT, que estem aquí per lluitar, que sabem el que implica estar lluitant cada dia en el centre de treball, som necessàries i necessaris, que som una organització de classe i no som una organització de figures i de noms propis. I és això el que fa forts a la CGT de Catalunya com a alternativa sindical, com l'única alternativa sindical, i això és el que volem ser, vàlida per la classe treballadora que vol fer la revolució. I no podem acabar aquesta petita presentació sense un agraïment a tots els companys i companyes que des de les secretaries, des dels grups de treball, han col·laborat en aquests últims 4 anys perquè amb errors i amb encerts puguem haver tirat endavant el secretariat permanent de la CGT de Catalunya. Visca la CGT de Catalunya, visca la nostra afiliació i visca la revolució social.